que avui sí que tenim una sorpresa de les bones. Doncs bé, suposo que tots els coneixeu. És el català que està fent. Hem vingut a fer una jornada junts. Atraccions turístiques brutals. Brutals. Meravelles de la natura. Especialment ara, les últimes. Perquè a mi m'ha agradat. Simplement no volíem pagar, és això, que costava 2 euros i mig. Si no haguessin dit, hòstia, m'encanta Bulgària, és el millor que hem vist mai, no sé què. L'època que ens ha tocat és aquesta. Ja hem arribat al nostre lloc d'acampada. Què us sembla? Guapíssim. I si m'acompanyeu una mica, veureu que allà al fons estem acompanyats d'una família de pelicans. Que això sí que tampoc ens esperàvem, perquè no sabíem que estessin als llacs, sinó que pensàvem que estaven només al mar. Amb la qual cosa, avui sí que hem triomfat. Acampada superbonica d'avui. I crec que dormirem de lujo per celebrar el dia de Sant Jordi. Hem tingut una nit fantàstica en aquest llac i ara ens n'anirem cap a les poblacions de Kavala i Shanti, que ens venen de pas per anar cap a Turquia. Posa por ahí que són així xules, que tenen un centre històric. Doncs anem a veure què tal i així no fem quilòmetres d'una tacada. A més, ja sabeu que tenim una sorpresa. Hem parat aquí per veure el mar Egeu, que està no calmat. O sigui, és una bassa d'oli. Observeu. Doncs estem anant cap al nostre campament i, bueno, estem passant per unes carreteres secundàries i ens hem trobat aquest riu que baixava. Jo m'he cagat una mica. La Noé s'ha cagat, no us penseu que hem passat de primeres? No. Hi havia un senyor i ens deia, sí, passeu. I hem passat sense problemes. Jo perquè ho ha dit el senyor, que si no, no passo. Envio l'Òscar a veure si s'emporta el riu. De fet, m'ha enviat i ho he mirat. Sí. I just quan hem sortit del pont vaig trobar la policia, que ens ha mirat amb una cara, tio. Ara ens anem cap a un lloc que està a la platja i us l'ensenyo en un segonet. Ens acabem de despertar i ahir vam arribar de nit. Avui hem tingut una nit superbonica, com quasi totes, i hem acampat aquí al costat de la platja. Jo no havia vist mai això. Hi ha com a, què sé, no, que són 100 metres fins a la 50? Doncs hi ha com a 50 metres fins a lo que és la vora de l'aigua. Us ho ensenyo millor. Mireu. És com una manta d'algues. Aquí la Noé camina per la sorra normal i tot l'altre són algues, però és que és una cosa que jo no he vist mai.
I això que el mar està superbonic, tranquil, calmat, hem dormit superbé, sense el soroll aquell de l'Atlàntic quan estàvem a l'Àfrica, tio, que allò no es podia aguantar del soroll que fotia. Però aquí és una bassa d'oli. Algú sap el que són aquestes coses? Bueno, anem a esmorzar, que avui sí que tenim una sorpresa de les bones. Però encara no us la desvetllo. Doncs bé, suposo que tots els coneixeu, és l'Enric Luzán, el català que està fent la volta al món a peu. Dia 147, crec. Bueno, si tu creus... La volta al món a peu, dia 147. Estic recollint ràpidament perquè d'aquí poc arribaran els dos catalans viatgers i anirem a fer una excursió. Em dono pressa i us els presento. A veure, crec que estan aquí fora ja. Bon dia! Calimera! Calimera. Calimera! Com va això? Molt bé. Nosaltres ens estem desplaçant cap a Turquia. Ell també, hem coincidit aquí amb un pont de Bulgària. Hem vingut a fer una jornada junts i compartim el dia. Enric, explica'ns, com està anant aquesta volta al món a peu? Com vas amb el timing del viatge? Si vas una mica sobre el que tu pensaves, si t'estàs retrasant, si no... Vaig un pèl més lent del previst perquè m'està agradant tant Grècia que m'estic quedant més del previst. Ja porto un mes i mig. Dimecres, avui és dissabte, dimecres creuaré la frontera amb vosaltres, moltes gràcies. Què passa? Em feia molta il·lusió fer el Centre-Àsia i quan vosaltres em veu dir que anàveu per allà vaig dir, buah, perfecte, perquè vosaltres aneu adelantats meu i em podeu dir com van els tràmits i tal. Ara ho estic descartant una mica perquè potser agafo el mateix problema que vosaltres, que és que m'enxampa l'hivern allà al Centre-Àsia, llavors és difícil sortir per allà perquè jo vaig estar limitat amb el meu mode de transport. Llavors potser acabo volant directament des de Geòrgia o Armènia cap al Pakistan o la Índia. Ja veurem, encara puc decidir. Has tingut algun problema durant 5 mesos que ja portes? Perquè ens has dit que eren 5 mesos. Sí. Bueno, el problema més gran és els gossos aquí a Grècia. Una mica a Albània també, però sobretot a Grècia. Els gossos guardians de les cases que surten amb les tanques obertes i et venen a atacar, i els gossos de carrer, que n'hi ha alguns que són molt tranquils i alguns molt agressius. Ahir vaig tenir trifulca amb els gossos més dura de tots els dies que porto. 4 gossos em van venir aquí a 1 metre, em van començar a bordar, jo pensava que em mossegaven. I al final no. Bueno, clar, a peu no estàs protegit per una curassa d'alumini o d'acer com vosaltres i és xungo. Nosaltres, que ja portem ara una setmana, 10 dies aquí a Grècia, bueno, ara estem a Bulgària, però hem estat a Grècia, ja podem corroborar que els gossos són molt agressius. A nosaltres ens ataquen fins i tot passant amb el cotxe. I tens alguna por amb el tema dels visats o algun tràmit que vegis que ha de ser complicat? Del Tajikistan a la Xina tinc dubtes de com he de fer aquest tràmit perquè no és un visat normal. Crec que, 1, per ser terrestre i 2, per ser aquesta zona especial de la Xina, crec que hauré de fer alguna cosa especial. I després al Pakistan tampoc m'he mirat res. No sé si també té el mateix problema o no. Si no, si és directament volar, com he dit, doncs crec que en principi no tinc cap problema. Després, l'entrada a la Índia des del Nepal, la sortida no hi ha cap problema.
però entrar a la Índia des del Nepal per frontera terrestre sé que necessito un visat físic, un visat imprès, que ho he de fer a una ambaixada de la Índia, potser a Istanbul, o potser a Tbilisi, no ho sé. I hi ha algun d'aquests països que hagis de visitar o que hagis visitat que era un dels teus, diguéssim, imprescindibles, que volies visitar-lo imprescindiblement, o no? Mira, d'Europa em venia molt de gust Albània, i la veritat és que em va agradar molt Albània, em va agradar molt. I dels que venen, doncs tenia ganes del Tajikistan, que al final ja et dic, no sé si podrà ser, i el Nepal, sobretot el Nepal, perquè per a mi que m'agrada les muntanyes de caminar, doncs el Nepal és com la meca, no?, dels senderistes. Molt bé. Bueno, doncs seguirem en contacte i et seguirem a les xarxes. El Pont del Diable que tenim a Tarragona. Al costat de l'autopista. Em poso el Però diable, és està molt allà al maco. costat de l'autopista de l'A2. L'entorn és molt maco. Molt bé, doncs anem a dinar, no? Alguna cosa típica búlgara? Sí, que no sabem el que és típic búlgar, però bueno, No, ho a part del descobrirem. iogurt. Ojo amb el iogurt, vale. Anem. Bueno, té molt bona pinta aquesta sopa, no? Molt bona pinta. Menjar típic búlgar, bueno, és mitja sopa, demanat, perquè ens volíem fotre aquí una de menjar. Els hem hagut de parar els peus. Bueno, ja estem a la zona d'acampada. Ja hem acampat, finalment, Fantàstic. després d'un dia fantàstic, on hem vist Fantàstic. unes atraccions turístiques brutals. Brutals. Especialment ara, les últimes. O sigui, Enric reconeix que sense nosaltres no hagués pogut veure unes meravelles de la natura com aquesta. Perquè a mi m'ha agradat. Simplement no volia pagar. És això, que costava 2,5 €. Si no haguessin dit, hòstia, m'encanta Bulgària, és el millor que hem vist mai, no sé què. No, Bulgària ens està agradant, no? O sigui, Sí. de l'obert que està i tal. Però clar, 2,5 € per un pont i per uns forats a una roca potser no. Exacte. No estàvem preparats per pagar això, les entrades. Però bueno, per veure. això, així és la vida. I És un així dia, és un dia. L'època que ens ha tocat és aquesta. Bueno, Enric, a veure, quins són els teus plans a partir d'ara? Què faràs a partir de demà? Aniré a Tessalònica a descansar uns dies més, a veure amb la gent que vaig conèixer allà quan vaig estar amb el meu amic. Després tornaré a Alexandròpoli dimarts, caminaré uns 20-30 quilòmetres fins a apropar-me a la frontera i dimecres al matí creuré la frontera. Però necessito la vostra ajuda perquè l'últim tram, l'últim quilòmetre que separa Turquia i Grècia és un pont que no te'l deixen fer caminant. I la gent que conec que ha fet això ha hagut d'estar potser 2 hores fent autostop a veure si li parava algú. No calia. I clar, si tinc uns autostopistes professionals, Exacte. llavors ja molt més fàcil. A partir d'aquí he d'anar fins a Istanbul i després ja, pum. Sí. Doncs t'esperarem allà al pont que separa Grècia de Turquia. No ens equivoquem de pont, Jo creu per Ipsala aniré jo. Hi ha moltes fronteres, I això pot passar. està bé que ho diguis perquè... Bueno, ja has vist com som, que som molt despistats i... A veure, el meu pare va venir a veure'ns a Namíbia sí. i nosaltres vam anar a buscar-lo en un aeroport que era el domèstic. Estem anant en direcció a l'aeroport internacional de Vindec. Resulta que nosaltres hem anat a l'aeroport domèstic, que estava just al costat del nostre càmping, i hem pensat, bueno, anem sobrats, pim-pam... Els pares arriben a les 11, anem tard. Bueno, semblem de poble. Madre mía. I resulta que l'aeroport internacional estava a 40 quilòmetres. Hem arribat. Bueno. O sigui, uns viatgers experimentats com nosaltres, és una mica ridícul. El que passa és que te mires les coses una mica menys a última hora. No sé si a tu et passa el mateix, que planifiques una mica les coses així al dia a dia. Vaig al dia a dia de determinades coses, com per exemple la ruta concreta del dia a dia, però les ciutats principals sí que les tinc marcades. Sempre puc canviar, però les tinc marcades des de fa any i pico. O sigui, any i pico jo sé per on aniré. Mare de Déu. Tota la volta amb un a peu. De Vale. fet, jo podia seguir camí per camí, ara mateix pas per pas. Clarament som la nit i el dia. Sí, Clarament. en aquest sentit. Clarament, Sí. en aquest sentit no tenim res a veure. Bueno, a veure, Però sí que és no veritat. no havíem dormit a la tenda encara abans de sortir. O sigui, el primer dia que vam agafar el cotxe va ser el primer dia que el vam provar. Jo vaig agafar la meva tenda i vaig fer un parell de nits a fora, testejant-la abans que tot. Que no Molt bé, com s'ha de fer. Mira, tu t'assembles a un amic nostre que es diu Toni, que té, pues, porta dos paraigües. Porta una pala al cotxe. Porta... Sí, Sí, home, però nosaltres ja... És normal que aquí te puguis trobar algun incident que el necessitis... cotxe, estem parlant del cotxe a Del l'utilitari, cotxe no? utilitari, porta dos mantes, Vull per dir si de que cas. viu a Tarragona i va treballar a Valls. Entens? Llavors,
pensem que nosaltres som a l'extrem contrari. Sí, potser no caldria tant. Potser no caldria. Trobes a faltar alguna cosa durant aquests 5 mesos que has estat de moment viatjant? No gaire. Hi ha moments que m'avorreixo i m'agradaria que tingués algun amic amb mi, però no és que et trobi faltar anar a casa i quedar amb els meus amics, no? Sí que al menjar, a vegades he vist les calçotades que fan els meus col·legues i dic, ostres, m'agradaria estar allà fent una calçotada, però per això de moment no. Porto poc també, et diré, però... Nosaltres ja t'hem comentat que és a partir de any i mig que és comences a trobar moltes coses. En el nostre cas, que és quan vam començar a enyorar-nos. Sí. I també ens estàs dient que, per exemple, Àsia Central possiblement ho saltis perquè té una infraestructura complicada per al tema, sobretot, de l'hivern. A veure si ens pots explicar quins altres salts tens previst de fer durant aquesta ruta. Myanmar, perquè malauradament està en guerra i no es pot creuar a peu, llavors es podria fer la volta per Xina, no? Però no es pot, perquè just el tram que podries passar per Xina i tal, la frontera entre Xina i Índia, no, aquella part no està oberta, i a part després és el Tibet, i al Tibet no pots anar tu sol allà caminant per com vulguis, no? Llavors em salto Myanmar i la resta, doncs, els oceans, els mars en concret. Sí. Que no queda altre remei. No. Clar, exacte, si vas caminant pel mar, Jo dic, aniré a Austràlia caminant, dic a vegades algú. T'estàs loco, tio. Aquest tio no hi toca. Ara puc xulejar i dir, vinc caminant des de Barcelona. A la que agafi el primer avió ja és patillero, comença a dir això. Ja és una mica trampa. Sí, hauràs de dir, he anat des d'aquí fins allà i llavors he enganxat allí i et porto des d'allí. Digue-ho en turc, això. Diu en nepalí, en farsi. Doncs res, nosaltres t'esperarem en aquell punt on hem quedat i que ja no ens en recordem, però segur que ens enviaràs la ubicació i arribarem. Ipsala. Sí, bueno, ara. Està patint. Però ja us enviaré la ubicació. Sí. No et preocupis, que allà estarem. Hem apurat el sol a l'últim moment, perfecte, pel vídeo. Sí. Ara, per fer el sopar, potser sí que patim aquí fora. Sí, perquè comença a fer una Perquè esteu fent a dintre, no? Suposo, quan fa fred. Sí. Quan fa fred, que ha sigut des que hem arribat. Sí, només hem estat una tarda fora, que feia bona tarda, però clar, és que ara ja, en aquesta hora ja has d'anar cap a dintre. Doncs potser a dintre, no ho sé. Bueno, Vinga, doncs. Ciao. Fins aviat. Aquí teniu el llit, jo dormiré, jo camparé avui, doncs em ficaré també per aquí, que hi ha espai per tothom. Què hi ha per sopar? Per sopar farem una truita de Virgínia i pa amb tomàquet. Que bé. Uala, espera un moment, que està a la casa, que estan les peres a terra. Un moment, que he caigut. Atenció. O sigui, no és ni manual, apretes un botó i puja. Sí, de fet, a nosaltres ens agradaria que fos manual, perquè això es pot espatllar i això ens preocupa una mica. És veritat. A veure aquestes cadires que teniu. Oh, hòstia. Oh. Això és mitja vida, A veure, Enric, jo ja t'he dit que aquests 500 grams jo crec que et valdrien la pena. M'estic plantejant, Oh. Jo et faig un vídeo, per què? Perquè portes la jaqueta de la temporada. Estàs molt mono. Avui és el dia 18 de la nostra aventura a Central Àsia, a l'Àsia Central, que a vegades me passa això. Seguim amb l'Enric, que com veieu, això de les cadires no ho necessitava, però sembla que està bé. Hem tingut una nit excel·lent i ara aquí tinc també tot el que hem netejat i recollim tot. Vinga, ens veiem després. Hem fet una escapada d'un dia a Bulgària, una escapada a Llampec, amb l'Enric Luzán, Enric Adventures. Seguiu-lo. Però no ho veiem.
N'has d'agafar I resulta l'arma i me l'has de donar quan sigui baix, que aquí tenim corda. una corda. I ara veurem la Noé, Sí, a veure... si no es mata. Exacte. Bueno, això que veieu no és tant, com fa la Noé. Sembla més. Que tonto que ets. Ja m'agradarà veure't a tu. Ai, ai.